que genera una poderosa capacitat d'atracció d'inversions, d'oportunitats que beneficiaran el conjunt del país i molt especialment una zona necessitada. I m'assumo als compromisos de totes les administracions, també de tota la comunitat universitària, per anar junts a aconseguir arribar al màxim de la potencialitat que té aquesta inversió i aquest projecte.